De Clementina Arderiu, Cançó d'abril. I tornarem al sol solet. Tira el braser per la finestra, llença la capa i el barret. Que vingui el sol com una festa i jo no vull sentir més fred. Oh, quin airet! Ja les paraules prenen ales i no cal dir-les sota veu. Que en pensament tinc mar i cales. I cama nua fins al peu. Adeu, mimoses i nadales, clavells veureu. Fugi l'hivern, fugi la por. Vull, quan no s'arrisca gaire. Hem de sortir d'aquest racó. Deixem-hi el pec i el rondinaire. Sortim a l'aire germinal. Amb ulls d'infant que miren alt.